Home, jo crec que sí, que la gent que es cuida dona un valor a les coses. O sigui, i una de les coses importants en el nostre dia a dia és el menjar, és en els aliments. Per tant, si tu veus en els aliments un valor que va més enllà del seu valor crematístic, de valor econòmic, i veus un valor ambiental, social, que el lligues a que hi ha hagut un pagès, que l'ha conreuat, que hi ha hagut un cooperativista o una botiga que te l'ha venut i que ha tingut cura i que hi ha gent que han vigut això i que estàs preocupada i que ho intenten fer amb una qualitat, aleshores quan t'arriba el plat, doncs clar, la concepció de que aquell menjar no es llença, que en deien els nostres avis, les nostres àvies, no? Les nostres fadrines, doncs això ho tens molt més clar i per tant doncs em sap molt greu de llençar el menjar quan t'arriba el plat i aleshores doncs bueno, que intentes menjar-t'ho tot i escurar el plat, que és una màxima i per tant doncs jo crec que sí que hi ha una relació bastant entre la gent que es cuida i que té una consideració pel menjar a la gent que és més conscient en no malbaratar. És veritat, la gent que té aquesta inquietud pel menjar doncs fa els esforços perquè el menjar no se li faci malbé, no només en el plat, sinó també en el rebost i la nevera, i per tant organitzen millor la seva nevera, miren que el rebost estigui organitzat i els productes que tenen menys vida els col·loquen cap al davant i deixen el producte que han comprat recentment el posen cap al darrere, el que en diuen el FIFO, el First In, First Out, no? Li han posat aquest nom que per mi és un neologisme molt mal trobat, perquè el que realment s'hauria de dir és una llei contra el malbaratament alimentari o una llei per l'aprofitament dels aliments, si la volem esmentar de manera positiva, no? Però contra l'excedent alimentari és assumir que les coses no poden canviar. Aleshores, els excedents aquests, vivim en un planeta en el qual hi ha recursos per alimentar més de 2 vegades a totes les persones que hi vivim, o sigui, estem fent projeccions perquè en el 2050, que s'augmentarà la població, doncs augmentem encara més la producció, com amb la producció que tenim actualment, el 2050 la gent podria omplir sense cap mena de problema doncs el seu cos, el seu ventre, sense cap mena de problema. I per tant, doncs, aquest excedent és el que s'ha de regular. No tant fer campanyes perquè la gent no llenci, sinó també fer campanyes per ajustar el que és l'oferta alimentària a la demanda que n'hi ha i sobretot que la demanda alimentària de les persones no quedi insatisfeta, que tothom tingui un plat a taula. Malbaratem menys que no pas als països del tercer món, però l'opulència que vivim en uns països, malgrat que hi hagi persones que ho estiguin passant malament, països rics, doncs fa que comprem pels ulls, som molt sensibles a les ofertes que ens fan les grans cadenes, que no tracten tant el menjar com un bé, sinó com una mercaderia, no? I per tant, quan més ens enjonquin en els nostres llars, doncs més en farem, més contents seran, més beneficis faran ells i més contents hi estaran i per tant el que acabarà és que en les últimes parts de la cadena nosaltres malbaratem tremendament més que no pas els països pobres. Ara en determinats sectors es posa molt el focus en Mercabarna, que és una empresa que és pública, i que allotja dins de les seves instal·lacions multitud d'empreses majoristes. Mercabarna ha fet una aposta per reduir el seu malbaratament alimentari. Ha fet una diagnosi en la qual nosaltres també hi vam participar i han obert les seves portes perquè veuen que això els posicionarà bé davant d'un consumidor i davant del mercat. En canvi, precisament per això, perquè posen la seva xifra, posen les seves dades de manera accessible, doncs potser estan més focalitzades. I s'ha de tenir que Mercabarna és una de les entitats que aguanta el petit comerç, perquè Mercabarna no és el proveïdor de les grans comercialitzadores, de les grans cadenes, sinó que és el proveïdor de la botiga del carrer, que hi va cada dia a la peixatera va comprar Mercabarna. El verdoler, el pakistaní que té la botiga d'ultramarins, doncs també va comprar Mercabarna. O sigui, són uns formidors d'un paisatge urbà que lliga la ciutat amb el camp
I volem que segueixi fent això, que no la reconem i que ben sent captius de les grans oligopolis de la distribució alimentària, que són les grans empreses de comercialització, que acaben tenint un impacte sobre la imatge de la ciutat, sobre la compacitat i la cohesió social. O sigui que si només tenim supermercats en les perifèries de les ciutats, llavors obligues que la gent es desplaci a comprar en cotxe, segregues una quantitat de persones que no pot anar en cotxe a comprar i se'ls fas captius d'altres sistemes de proveïment d'aliments. O sigui que té molts impactes, i fins i tot en el paisatge. Això de cara al consumidor i després també de cara a la pagesia. O sigui que aquesta integració provoca un conreu en massa, en grans extensions, i això també té un efecte sobre el paisatge.